Des de l'inici de la legislatura s'ha demostrat que el govern del PSC és un govern feble, és un govern segrestat pels seus socis. La normalitat pel govern d'Illa vol dir espanyolisme, inoperància i ara reprovacions i cessaments de càrrecs. I el Departament de Drets Socials i Inclusió no és una excepció. Consellera, fa 2 setmanes va anunciar el cessament de la directora i el subdirector de la dgaia, 6 mesos després del seu nomenament. La dgaia és una macroestructura que, segons l'informe de la Sindicatura de Comptes, ja presenta anomalies greus a nivell de contractació pública i de subvencions. El cessament de càrrecs a la cúpula de la Direcció General aprofundeix la crisi al cor de la dgaia. Des de Junts hem demanat la seva compareixença al Parlament, com també la de la directora i el subdirector destituïts, per garantir la transparència de les institucions. Aquest és un tema molt sensible. La dgaia tutela 19.000 menors, dels quals 9.000 són extutelats, que necessiten que es garanteixin els seus drets bàsics, per tant, que funcioni el sistema. Consellera, com pensa encarrilar la feina i el lideratge de la dgaia? Necessitem un lideratge fort perquè la direcció compleixi el seu propòsit. L'única forma de garantir la confiança dels ciutadans en les institucions públiques és exigint més transparència i sent rigorosos en la fiscalització de la gestió dels recursos públics. Des de Junts demanem al govern que estigui a l'alçada dels reptes socials de Catalunya i que defineixi una estratègia clara per sortir d'aquesta crisi. Gràcies.